8 de març, Dia Internacional de les Dones Treballadores, des de la Intersindical a Comarques Gironines, volem visibilitzar totes aquelles dones que dia a dia lluiten contra estereotips i prejudicis de gènere que fan que se'ns qüestioni, que se'ns discrimini, se'ns menyspreï des de la més absoluta normalitat i en els nostres propis àmbits laborals. És indispensable fer dels centres de treball un front feminista per combatre el patriarcat. A la feina i a tot arreu, trenquem amb els estereotips de gènere. Ets la forta tempesta d'abril, un oasi amarg pels teus enemics. Ets la forta tempesta d'abril, el sol que esclata les flors, un oasi amarg pels teus enemics. L'esporta que brilla la nit. Seràs aquella que vas voler ser, seràs la tres voltes rebel, seràs un puny alçat al vent, i tu sols tu faràs vibrar 5 continents. Aquella que vas voler ser, i tu sols tu. Amb aquest vídeo, dones de la Intersindical de Comarques Gironines de diferents federacions hem volgut trencar amb tots aquests tòpics i fer visible la nostra lluita. Cal reconèixer el valor social i qualitatiu de les tasques de cura, neteja o sanitat, sectors àmpliament feminitzats on es posa de manifest la injustícia i la precarietat. Davant la desigualtat econòmica i social que patim les dones, des de la Intersindical portem la lluita feminista als centres de treball i arreu. Visca la lluita feminista!